Hola, som aquí a la Biblioteca de Cerdanyola en el 16è aniversari de Cafè amb Lletres. I venim a fer una mica de poesia, que és el que més ens agrada. Jo sóc la Sònia Moya. Jo, la Mireia Calafell. I ara el que farem és llegir un poema perquè veieu de què es tracta la cosa. Començo? Som-hi. Requisit. La sang que surt com canonada que rebenta. La sang que ataca els llençols blancs i ho fa amb violència. La sang que ve amb un crit que esquerda els òrgans. La sang que no es barreja amb la suor perquè és més densa. La sang que surt a raig d'entre les cames de qui tot just comença. La sang de les dones que són ara mateix a l'hospital. La sang. Aquesta sang. Els meus poemes. Sònia. Aquest es diu Aprendre a nedar. Capbussar-se en el mar i sentir l'aigua eixordadora llepant la pell resseca que busca oxigen i anhela superfície. I amb els ulls grossos t'hi va amunt, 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 fins a poder respirar per fi. El poema. Moltes gràcies. En primer lloc, benvinguts i benvingudes a Peldes. Avui és un dia especial, suposo que ja ho he notat quan he notat a la sala, perquè a part del cafè tot l'inolament set, potser anar acompanyat a un projecte de pasqui set. És un dia especial per tres motius. El primer perquè això, celebrem que portem 16 anys amb aquest programa literari, i el segon motiu, perquè una mica més, el segon motiu és perquè en aquesta sessió, és especial també perquè hem tingut en compte que a principis de març va ser el dia de la dona, i en tenim dos, i a més perquè abans d'ahir va ser Dia Internacional de la Poesia i en tenim dos poetes. Per tant, aquí tenim bueno, un trio de coses no, que avui fa que tot això sigui molt especial. El primer que us deia és que fa 16 anys, al mes de març, va començar aquí, en aquest espai, aquest programa literari, l'objectiu principal que té és fomentar la literatura en català. Al llarg d'aquests anys han sigut meses quan centenars d'escriptors s'han passat per aquí, centenars de llibres que hem pogut conèixer. Hem aprovat els escriptors, a lectors que ja en tenien, tant i a lectors nous, no?, que finalment ens han acompanyat en aquestes sessions. Si mireu enrere, trobareu de quan vam fer 10 anys una exposició que vam fer sobre els punts de llibres que hem portat la programació. Ara ja han passat 6 anys més i volem simbòlicament el vist de veure aquests 16 anys. És un programa literari en què també estem molt contents perquè ho fem amb la participació. O sigui, quan escollim quins autors venen, no ho fem sols des del Centre de Cultura, que és el departament que lidera aquest programa des de l'Ajuntament, sinó que comptem amb dos joies de la ciutat, que avui tenim a l'Iberia Arana, però que l'Iberia Efora també hi participa. Tenim escriptors locals amb aquesta taula literària que també ens ajuda a decidir quins són els escriptors que volem tenir, escriptores. Tenim la directora de la biblioteca i una representant del Servei Local de Català que també està molt implicat en aquest programa. Per tant, no ho fem sols, però vull dir, i sobretot també comptem amb vosaltres perquè sense això tampoc ha estat possible. Al llarg d'aquests anys, com us deia, que vam començar aquí, això ens ho era a la biblioteca. Quan vam començar ja havíem passat a l'exposició municipal. Vam començar a fer obres que ens vam anar al museu. Vam tornar al museu, quan ja estava a la biblioteca, vam tornar aquí. Però el Cafè amb Lletres ha patit i ha superat aquests canvis d'ubicació, però també ha superat una pandèmia. Com sabeu, quan vam estar a casa, aïllats, la vida cultural doncs, es va veure molt afectada. Llavors el Cafè amb Lletres el que va decidir és apropar-nos també a casa aquests escriptors i vam estar fent sessions telèfiques. Ho veiem les sessions en directe. Quan vam poder tornar la presencialitat, per sort, en aquesta mateixa sala, el que hem fet és que vam, bueno, amb aquella experiència vam veure que realment hi havia nous públics que es van enganxar a aquestes sessions. Llavors el que hem fet ara és tornar aquesta presencialitat, com esteu avui, però només de registrar la sessió. I llavors al cap d'uns dies, a través del YouTube de l'Ajuntament, la podeu veure, tant vosaltres com persones que no han pogut assistir.
Per tant, bueno, vull dir que al llarg d'aquests anys hem anat també que ens hem anat adaptant a la nova situació, no? I bé, llavors, ara el primer que us demanaria seria si em podeu acompanyar entre tots a agafar aquestes espelmes, simbòlicament, i després donaríem pas a aquest recital que ens han preparat tan especial, la Sònia Moya, que no sé si la coneixeu tots, però que és una espanyolenta, que s'ha vingut aquí durant molts anys a Espanyola, després ja s'han anat a Catalunya Central, i a la Mireia també perquè ens han preparat, jo crec, un espectacle i un recital molt, molt especial. Però abans de tot, si us agradaria a tots i totes que vulgueu, si m'acompanyeu per espelma i ens deixin celebrar-nos. Gràcies. Com ara ja teniu la teca, ja esteu contents i contentes, podem començar. Això es farà supercurt, però intentarem que marxeu molt contents i contentes d'haver vingut en aquesta sala. Jo em sento molt agraïda de ser a Cerdanyola fent poesia. És un luxe absolut estar amb la Mireia Calafell, gran amiga i gran poeta. Gràcies a l'Elisenda Figueres de Talella, que ens va obrir la possibilitat i va convidar-nos en aquest acte tan especial. I gràcies a vosaltres per ser aquí, perquè omplir sales de 90 persones escoltant poesia no és tan fàcil. O sigui que moltes gràcies. Avui, amb la Mireia, hem decidit que parlaríem una mica dels nostres darrers llibres, que no són novetat, però són molt guais. I després parlarem una mica de poesia i sobretot el que tenim ganes és de llegir, d'acord? Si us ve de gust, doncs us llegirem els nostres textos, que és el que fem. Exacte. Jo estic molt agraïda, evidentment, de poder ser aquí a casa la Sònia, perquè quan veníem, no, ja veia que dic, aquí estàs acompanyada de la gent que també doncs coneix i estima la Sònia, per tant, doncs, un luxe. Jo puc començar? Pots. És a dir, la Sònia s'ha preparat tot de vull dir, textos amb anotacions vàries i jo doncs, he anat posant un post-it a diferents pàgines amb preguntes. Són dos estils. Llavors, la primera pregunta que ja estic interessant era preguntar per quin és el poema que més t'agrada de mi. Perquè sempre hi ha molt lloc que potser n'hi és aquí. Harry. A veure, no et passa que quan et diuen la gent et diu aquest és boníssim i molta gent coincideix i acabes pensant que potser aquell està molt bé i tal, però a mi potser el que més m'agrada del llibre és l'últim. Perquè vaig aprendre una cosa molt important en aquest poema, que és agafar inspirar-me amb una emoció molt punyent, però apartar-la del discurs poètic i fer-me una mica, vull dir, material per després ni tan sols parlar d'aquella emoció. És a dir, crec que vaig començar a entendre la poesia d'una manera i ara és la que més a gust se'm fa sentir. I de fet, en els tallers de poesia, que t'explicava què faig amb canalla, amb adolescents, els explico que hi ha moltes maneres de fer poesia, però que la manera explícita potser és per on comencem tots, no? Parlant de aquest és l'episodi i us explico aquest episodi, però a vegades l'episodi que ens ha inspirat en el poema ni tan sols surt. Va, i ho destrosso una mica i explico que l'episodi que va inspirar aquest poema va ser el moment en què vaig veure la meva filla Júlia aprenent a nedar. Però la Júlia no surt ni a la piscina ni surt al campi. I es diu aprendre a nedar. Que en posar-se en el mar i sentint l'aigua aixordadora tapant la pedra seca que busca oxigen i anem a sopar a ell. En dos braços, tirar amunt, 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 fins a poder respirar per fi
al poema. A més, recordo, la Mireia és una bona amiga perquè dona consells. Recordo que per la Mireia es va llegir aquest llibre. Aquest llibre acabava amb un altre poema i em va dir: aquest poema no ha de ser l'últim del llibre teu, i efectivament l'últim havia de ser aquest. I el teu preferit? Quin és? Del teu llibre. El meu preferit és el més breu de tots. Sala. I perquè de vegades, sempre evidentment, com que una emoció dient-ho, típica en el fons, és un atac, aquest poema. Van demanar que fer aquest poema havia de formar part de d'una escultura dedicada a les morts per accidents de gran. Llavors, havia de tenir uns caràcters determinats, vull dir, tot, estava tot molt limitat i molt acotat i molt fixat. Però després jo me l'he, vull dir, que me l'he portat cap a mi i de fet, fins i tot, doncs, he llegit en moments doncs, molt especials. Dir-te adéu era això, veure com cremen boscos i ser jo, tots els arbres. Veure com cremen boscos i ser jo, tots els arbres. També la pluja ferma que ha començat a caure. També és el meu preferit. De fet, li vaig fotografiar amb una amiga l'altre dia. Ho feu, això, de fer fotos en els poemes i enviar-los? És un gran regal. El proper llibre de poesia que us compreu, quan el llegiu i hi hagi algun poema que us agradi, foto el canto. Sònia, una altra... puc fer-te la petició que llegeixis el poema Món, de la pàgina 10? Mm-hmm. Diu: va decidir que mai més no parlaria d'ella i va trobar el seu propi rostre reflectit en tots els llibres. Em semblava interessant aquest poema per parlar de l'escriptura, també com aquest intent de defugir del jo, però com alhora el jo et va perseguint, encara que sigui un jo canviant i múltiple, no? I que mai no sigui tampoc el mateix. I alhora també aquesta idea dels llibres i de la lectura. Clar, tu fas clubs de lectura i llavors pensava, realment quan llegeixes un poemari el llegeixes... des del jo. No, i a part el llegeixes com per poder-lo treballar amb un grup. Vull dir que, i com tot això d'alguna manera es cola també a la teva escriptura, no? Tot allò que llegeixo, evidentment. I de fet, no és, és a nivell temàtic, però també a nivell estilístic, a nivell formal, com allò que acabes de veure i veure en un llibre, de manera inconscient ho acabes abocant, no? De fet, en el teu llibre aboques la lectura de Cuerpo, Memoria, Representación, pot ser? De l'Adriana Cabarero, que hemos puesto Memoria de Representació, que és un llibre que jo he llegit aquest gener, i rellegint el llibre de la Mireia he pensat, clar, és que ella ha begut d'això i jo vaig prendre tot de notes perquè ho vaig trobar interessantíssim, com la filosofia, perquè en el fons, clar, no llegim només poesia, llegim de tot, com la filosofia ens fa entrar en noves dimensions del pensament i allò ens provoca nous poemes, no? De fet, jo crec que escric més en diàleg amb textos que venen més del món del pensament que no tant de la literatura pròpiament. Mm-hmm. El Nosaltres qui és un poemari que es pregunta per qui som nosaltres i té dues parts. La primera part és la vertical, que és la que fa referència a una jerarquia i, per tant, com qualsevol jerarquia, una lògica d'exclusió. I, en canvi, la segona part
és la lògica aquesta d'horitzontal que ens sap vulnerables i a les mans de l'altre. Llavors, aquí hi ha molt... l'Adriana Cabarero hi és... no sé si estem tenint problemes tècnics, però hi és molt present amb aquesta idea d'això, de la ferida, de la vulnerabilitat... De la inclinació cap a l'altre. Exacte, de la inclinació, que evidentment no, una figura inclinada no té res a veure amb la figura vertical jeràrquica que respon a la primera lògica. I això em serveix, Sònia, per preguntar-te també, perquè per mi és com bastant important que un poemari doncs, respongui a una estructura, no? I em sembla que, bueno, em sembla no, ho sé també del cert, que per exemple en aquest poemari doncs, hi ha tot una sèrie, unes parts que tenen uns perquès. Uh-huh. Llavors, no sé si les vols compartir perquè crec que és una bona manera d'entendre de què, el contingut i la mirada uh-huh. del llibre. Sí, de fet, és una cosa que no té per què ser així, perquè hi ha grans poetes que fan llibres que són reculls de poemes i són exquisits, però jo tinc aquesta mania, em surt així, d'estructurar a vegades prèvia i a vegades posterior. Però Silur, que Silur és una llegenda japonesa, d'una mena de monstre, de peix gegantí que vivia al fons del mar, i al final parla del moviment, de com el moviment ens ofereix l'oportunitat de reconstruir a partir del no-res, gràcies a la destrucció. I vaig pensar, doncs parlem del moviment. I les tres parts són el moviment en l'aire, que es diu aus migratòries, el moviment a la terra, que es diu, com es diu? Epicentre i hipocentre. Mira, ni me'n recordo, eh? I la darrera part, que parla del moviment en l'aigua, que es diu tsunami. Evidentment, són excuses literàries, que això és molt divertit. O sigui, no parla de coses sobre el tsunami, però, mira, doncs hi ha una dona en el primer poema del tsunami, hi ha una dona que està a la platja i vol entrar a l'aigua a través de la passarel·la, però la passarel·la s'acaba. La passarel·la no arriba a l'aigua, però no es vol cremar els peus. Clar, en aquest poema parlo de la por. No parlo de l'aigua, parlo de la por, però l'he ficat a la part de l'aigua perquè hi apareix el mar, perquè hi apareix les onades. Vull dir que en el fons és superdivertit construir un llibre. Abans parlàvem de si estàvem escrivint o no. I és xulíssim quan arribes en el moment en què dius crec que tinc la idea. No? I t'agafa aquella por d'estarà bé o no. Però clar, ja tens moltes més ganes d'escriure perquè veus l'estructura, l'esquelet. A mi, per arribar a la idea, o sigui, per dir tinc alguna cosa i llavors em serveix com per anar estirant, el que necessito és trobar el títol. Ah. Si tinc un títol, o, per exemple, en el poemari anterior, que es diu Tantes mudes, el que faig és estructurar el poemari en funció de les diferents accepcions de la paraula muda. No? Llavors hi ha el verb mudar, i hi ha tot, és que composo escriure poemes que estan basats doncs, en el comportament, vull dir, en els animals i les mudes i serps, etc. La muda com a roba, llavors aquí el vestit, i per tant hi ha els poemes del desig, de cos, etc. La muda com els de silenci, per tant poemes que tenen a veure amb l'escriptura i tal, no? Llavors això em serveix. Ara, per exemple, estic bastant feliç perquè em sembla que he trobat un títol possible, llavors ja començo a tenir, o sigui, com que m'estira també. No sé si et passa uh-huh. a tu. En relació a això, el poema Rols, que és un poema que m'agrada molt, clar, és el que potser parla de manera més global del que vindrà després, no? D'aquesta doble qui som realment, som l'etiqueta que ens pengem o que ens pengen, som el culpable, som la víctima. El vols llegir? I tant. Havies cregut sempre que eres l'animal. Gasela que ha travessat el bosc de nit a la recerca d'un tros de cel més vast i es desorienta i s'extravia i s'espanta quan veu sobtadament els fars d'un automòbil. Com l'enceguen, com avancen, com li glacen el llom i li arquen l'espinada. Sempre
pensant que tu eres la víctima. Sempre amb la por del cop sec al capó, la sang tacant el vidre, ni temps per a cridar. En canvi, avui et sorprens en adonar-te que la fotografia que han capturat les càmeres, les mans que agafen el volant, són com les teves. Sí, té veu, té molt... És el joc aquest de saber-te responsable. Fins i tot també de certes pors i dels jocs, dels rols que jugues. No? De fet, en el pròleg, que és un llibre curiós perquè té un pròleg escrit per l'autora mateixa, jo tinc un pròleg escrit per la Mireia, que això també em fa molt feliç, però quan el pròleg està fet per l'autora no és gratuït, és a dir, allò és peça fonamental del llibre i és clau per convidar-te en aquesta lectura i m'agrada molt perquè, bueno, deixa... Jo en un recital vaig llegir el pròleg, no vaig llegir cap poema, vaig llegir el pròleg d'aquest llibre, que és fantàstic. Moltes gràcies, estimada. Una altra petició, el poema Mètode, pàgina 30. És un poema breu, però crec que bastant simptomàtic, no? Sí, i el títol també és important, no? És quin mètode fem servir. Doncs, del ganivet al tall profund només hi ha uns versos de diferència. Llavors, jo ho sento, però és que em fa il·lusió provar de dir i de compartir un poema nou que lliga perfectament amb aquest poema de la Sònia que es diu Mètode i que és una poètica. No? Proem-hi. Hi ha el dolor i després hi ha el dolor. La paraula que escric dins d'aquest vers ja es queda just al límit de la pàgina. No pot travessar el llom, entrar dins del paper, es queda amb mi, atrapat, com ho fa el fred, que em té glaçada, tremolant i entela el vidre, aquí a l'altre costat de la finestra, des d'on veig el teclat i reconec les mans. Aquestes meves mans que no s'aturen, que volen dir el dolor i sols poden escriure'l. Només hi hauria veritat si ara trenqués el vidre, però si mai trenqués el vidre, hauria d'atendre el tall. No? Aquesta... És a dir, hi ha un tema que em preocupa molt, perquè realment em preocupa i de vegades no sempre ho visc bé, però no, la diferència entre aquesta persecució constant entre vida i literatura i de vegades aquestes llicències que ens permetem descriure quan realment dius, ostres, compte, no? Vull dir que hi ha un altre poema, és igual, que també ho intenta dir, no? De dir quin privilegi aquest d'anar parlant d'escriure la paraula naufragi, d'escriure la paraula, no sé, vull dir, l'exili, no sé què, sempre com en clau metafòrica. Bueno, doncs això és un privilegi. Llavors, sí, bé. De fet, no sé si és el mateix poema, però diu, parla sobre el fang de la retòrica, que jo veig molta relació amb això, no? De com podem parlar molt fàcilment de les coses i no ens responsabilitzem i dius, ser conseqüent és molt difícil. T'ho diu algú que et parla en un poema i que fa de la metàfora condemna i vol que la condemna tingui efectes, no? Com si fem de la nostra poesia la nostra llança, però en el fons no són més que paraules en un paper, no? Et preguntes quina lluita és aquesta, si és una lluita efectiva, exacte, o és la teva, no? El que sí que em sembla que la poesia o la literatura en general pot fer és aquest preguntar, o sigui, qüestionar-nos constantment, encara que sigui, doncs, això, la diferència entre veritat i literatura, o també aquesta idea del qui som, no? De la pròpia identitat, i parlant d'identitat, doncs, hi ha tota aquesta qüestió de les herències, no? I en aquest sentit,
No sé si voldries llegir el poema Herència. I tant. De la pàgina 28. A més, tu ho saps o no? Lo de l'herència, no ho saps. Què vols dir? Jo aquest poema crec que és el primer poema que vaig escriure del llibre i el vaig escriure immediatament després de llegir Tantes modes. Ah, sí? Ah, mira. Perquè no sé vosaltres si us sentiu en continu aprenentatge. Jo m'hi sento, no sé si és el fet que soc professora i, per tant, l'aprenentatge és el meu modus vivendi, no? Però jo cada llibre que llegeixo sento he après, encara que no m'hagi agradat. He après el que no vull fer, no? Hi ha tantes mudes. Vaig adonar-me molt clarament que podia canviar de persona poètica. Sempre parlava en primera persona, no? Que la Mireia no és la primera persona del món que va fer poemes en tercera persona, però va ser el primer llibre que jo llegia en tercera persona que m'agradava tant, que parlava de mi i de tot allò que em mou. I llavors, al cap d'uns dies, vaig escriure Herència, et vaig fer un WhatsApp d'aquests meus i et vaig dir, Mireia, m'ha sortit un poema que és fill teu. Com tots, reprodueix gestos que ha heretat, com descalçar-se en arribar a casa i aparellar meticulosament les sabates endreçades com un rosari en el desconcert de les seves passes. I com tots, no se'n desfà d'aquesta herència. Per si algú li entra a casa en el silenci de la nit i descobreix el tumult eixordador de les paraules que li habiten els somnis abans de fer-se poesia. Per lligar-lo amb aquest i perquè té a veure també amb tot el tema aquest de les herències, en la primera part de Nosaltres qui, hi ha alguns poemes que qüestionen allò que hem heretat, com per exemple doncs, els mites. I n'hi ha un que es diu Dafne i que voldria llegir. Les meves fletxes fan més mal. Les meves fletxes són l'amor, va dir inflat d'orgull Eros Apolo mentre tensava l'arc amb precisió. Mil anys va estar-se al fil de Zeus perseguint Dafne, que el rebutjava. Mil anys creuant els boscos, temptant d'acorralar-la, i mil anys més nosaltres, repetint, i repetint, i repetint, i repetint, i repetint, i repetint, i repetint el mite, sense posar-lo en dubte, sense negar-lo. Per què no vares dir-me, mare, que no és dolor i no és condemna, que no és persecució l'amor, que això és violència? En aquest llibre hi ha més poemes que fan com una revisió de mites. A mi m'agrada moltíssim Narcís, perquè és un mite que m'agrada molt, però a més perquè parla d'una cosa bàsica a la vida, que és eixamplar la mirada. El vols llegir? Ah, sí. Pàgina està al costat. Sí, al costadet. Narcís. No va besar-se els llavis, sinó l'ocell que en aquell instant exacte sobrevolava la font de pedra blanca o el núvol que de sobte era tocar. Que diferents que seríem tu i jo si haguéssim sabut veure el seu desig i llegir el mite en altres termes, entendre que el reflex inclou sempre, sempre l'entorn, paisatges, els altres. I en el fons, clar, aquest poema parla de tot el llibre, perquè en el llibre és que parla tota l'estona de nosaltres, no? Que Narcís potser es va oblidar una mica, no?, d'aquest concepte. El teu poema Última mudança també podria ser llegit una mica en aquesta clau, com a que hi apareixen moltes coses que estan constantment en aquest poemari en el qual el moviment, la possibilitat de viatjar, de desplaçar-se, la impossibilitat,
no? són claus i teixeixen tot el vull dir que teixeixen, sí, tot el fil que uneix els poemes. No sé si el vols llegir. A mi m'agrada molt aquest poema. Ai, que bé. Aquest poema, com dius, parla de moltes coses, però a vegades, no sé si et passa, que no t'agrada dir els secrets dels poemes, perquè sembla com si, bueno, com si no estiguessis donant validesa al text en si, no? Però a vegades ve de gust. I avui, que sóc a casa i els meus pares, doncs vull dir que aquest poema hi ha absolutament el meu iaio Fernando i el vull dir amb molt de gust, pensant en ell. Diu: van desmuntar el pis quan dels seus dies només en quedava un eixut fet amb brunes. Alguns no en van voler res d'aquella última mudança. Ella, resolta, va buidar armaris, com si en el fet mateix de la recerca collís les molles deixades fa tants anys en el camí. I no va ser en un quadre, ni en un gerro, ni en la llum d'una fotografia, on va trobar el sentit de l'escorcoll, sinó en el gest viu que la va saltar en obrir el calaix dels coberts i veure el ganivet amb què cada nit ell tallava religiosament el seu tros de pa. És molt bonic. Què et sembla si en diem algun altre de nou? Vinga. Així ens fareu de jutges, perquè et fa una mica de vertigen llegir coses que no estan publicades o no? Oi tant, però també... Si no hi hagués la càmera, estaria, o sigui, les llegiria més tranquil·la i més feliç. Això és cert, però vull dir que, no, que és cert que ara que són provatures, aquests espais no serveixen per llegir i després segurament, si tot va bé, es transformaran els poemes, no? Però vaja, no ho sé. Per exemple, aquest, vaig anar a veure aquesta representació de Lorca que feien ara el Voto. Ai, sí. Sí? Llavors, es diu Memòria històrica. Creu que el talp dels contes de la seva infantesa encara corre, encara es perd, encara travessa els camps per sota terra. Seva és la sort de no saber què el reté immòbil, quiet, sense poder sortir del cau. És així com... no sé. En fi. Ara m'ha vingut Una noche sin luna. Exacte. Emocionant, Tot i que haver de justificar un poema de Lorca per fer referència a una obra de teatre té tela, però... Ara no trobo el que m'ha vingut. En llegiré un altre. Aquest? Parla de nosaltres, éssers humans, com si fóssim una petita peça de museu a qui els altres éssers van a mirar. Es diu ésser. La seva petitesa era una peça de museu. De lluny adquiria dimensions còsmiques, relleus telúrics que enfonsaven la seva imatge esquifida i poca cosa en la immensitat dels oceans que l'abressolaven. Observada amb telescopi, el seu volum ridícul feia arronsar celles, com a tan veu baixa, gesticular. De prop, però, aclarien que la peça era digna de lloança pels gravats diminuts de petjades de monstres i d'altres cicatrius de risible magnitud. Alguns s'hi acostaven amb mediocritat i displicència més enllà de la barrera. No donaven crèdit a tanta petitesa. L'ésser de la vitrina va mirar els ulls de qui només volia mirar i va cometre l'error de la comparança
Es diu que en algun moment de la seva història li va ser difícil no confondre els termes. Bueno, una mica de crítica també va bé. No sé com anem de temps, però... podem, o sigui, sí, per anar acabant, a mi m'agradaria llegir un poema que m'agrada, que m'agrada dir, que és No és veritat. En Joan Fontcuberta va titular un mural que hi ha darrere la Catedral de Barcelona, que és molt bonic, que de lluny són dos llavis que s'estan besant i si t'apropes veus que està fet a través de fotografies petites de gent que s'està, doncs, que es fa un petó, no? Llavors, el títol d'aquesta obra es diu El món neix en cada besada. I jo vaig escriure, quan vaig sentir, sense haver vist l'obra, però vaig sentir que en parlaven, vaig escriure aquest poema que es diu No és veritat. No és veritat que amb cada ves reneixi el món. Ploguin estels al fons dels ulls i els tarongers toquin el vent i olor d'estiu a tot arreu i al mar més sal i al cel més vols. No és veritat que amb cada ves siguin més lents tots els desgels i un os polar corri tranquil sense la por de caure avall i arrelin flors als pics més alts on fa tan fred avui també. No és cert, et dic, que amb cada ves siguin més greus tots els accents i balli el món entorn del sol com un derbitx vestit de blanc en un desert i els cactus secs no punxin tant, que et dic que no. Que no és veritat que entre tu i jo, quan ens besem, canviem els tons de les ciutats que no hem vist mai, s'omplin d'ocells els bulevards de llocs perduts on canta el corb que portem dins. Et dic que no és veritat. Però sobretot, no deixis mai d'allargar el bes, per si de cas és un error el que jo crec, i amb un sol gest ho desfem tot, que la veritat, ho sé del cert, és tan sols fer. I fer vol dir voler-ho tot, i tot vol dir allargar un bes. No sé si, Sònia, també tens algun d'aquests poemes que t'agradi especialment de dir, que això... No sé què dir-te. Va, sí, sí, sí. Aquest és el que... Quan no... Va, digues un. És veritat que dic aquest? Que es diu Figuera i que... No sé si sabeu que les figueres són una... És un arbre, però té molt d'herba adventícia, de mala herba, perquè per molt que l'arrenquem, torna a néixer. I a mi em va fer pensar que tant de bo hi haguessin moltes figueres al món per combatre les injustícies. I diu, Figuera, se la va voler treure de sobre. Li devia fer nosa l'olor intensa del seu fruit, carnós i vermell de sang, com la veritat. O potser l'abraçada de la seva fulla, tota seca per terra i verda de nou enmig de l'arbre. O la seva rel esponja, feliç en la sequera. O qui sap si l'ombra que li feia li impedia créixer les flors al jardí. Però se'n va cansar i un dia la va arrencar dels seus dominis, perquè no sabia que el doll de la saba rebrolla sempre, com la figuera. I bé, creiem, potser, que ha arribat el moment de donar-vos la paraula a vosaltres, perquè a vegades tot això que fem, no? Que parlem, que diem poemes, doncs a la gent que llegeix poemes, potser les escriviu, teniu ganes de compartir amb tots nosaltres. Sí, i si no, fem ara un primer tancament, no? Que és el que... Sí? I així d'entrada ara primer us agraïm i després fem un altre bloc seguiment, per tant gràcies per venir, no? Moltes gràcies.